Soc Xavi Luján, soc de Carpesa, de l'Horta Nord de València, i des de fa 15 anys dirigisc el projecte agroecològic Borasenda. Des dels inicis, Borasenda s'articulava o se dissenyava a partir de la producció agroecològica i la venda directa. M'has donat compte que a partir de l'agricultura podia relacionar-me amb la natura, podia també relacionar-me amb el paisatge i amb aquest espai natiu que fa tant de temps que no estava habitant, que era l'Horta de València, que era la meva terra. A partir de l'horta i d'aquesta agricultura d'agroecologia de proximitat podia connectar amb un model social concret, no? amb un tipus de clientela i d'alguna manera ser incisiu en un model social que considerava que era més saludable, no? En aquest context de globalització i de crisi climàtica. Produïm una àmplia varietat d'hortícoles, fruiters, cítrics de temporada que se van escalonant conforme avancen els mesos, i tots aquests productes els venem directament així en el camp, en la venda directa. Tenim dos models de relació clientelar, un és el del client eventual, l'espai està obert a tot el món que vulgui vindre a conèixer-nos, conèixer l'espai, adquirir nostres productes. I després tenim una altra fórmula de relació clientelar, que és el de l'agricultura sostinguda per la comunitat. La nostra clientela co-crea el model amb nosaltres, amb una relació basada en la fidelitat, en la cocreació, i el que fa la nostra clientela és pagar-nos mensualment una quota per anticipat. Ens dona molta estabilitat i una visió de futur molt més possible, no? Des de l'agricultura, que normalment és un espai en el que n'hi ha molt de desamparo, en el que n'hi ha molta distància entre els consumidors i la producció, no? Des de ja fa 4 anys comença a pensar en què serveis donar, començaren a aparèixer la idea del turisme responsable, l'educació i també la relació amb la música, l'art, etc. I se comença a configurar una idea de fer un projecte més ampli, més integral, que no només fora productiu i de venda. Pensar en un espai, en una plataforma dins de l'horta que poguera acollir a la gent, que poguera acollir a tot aquest tipus de serveis. I ahí va néixer l'Alter de Borasenda. Una parcel·la agrícola híbrida en la que se combina la producció i, per altra banda, el vincle social. Això també ha començat a connectar en mi moltes altres necessitats que m'agradava fer des del meu treball, no? Que era el de servei de transmissor, de comunicador, educatiu i també a nivell cultural i artístic. Lo que me parece que está haciendo aquí Xavi con su equipo del Alter de Borasenda me parece que es visionario y que está revolucionando la manera de entender la continuidad de la agricultura ecológica en los espacios semiurbanos. Que justament això és el que més m'agrada de Borasenda, que és un espai de trobada, com un punt d'encontre, com molt holístic, que engloba moltes coses al voltant de la natura i l'agricultura, no? Que al final l'agricultura també és cultura i la cultura ve de la paraula cuidar, no? I crec que és un espai molt cuidat, que cuida a les persones i amb el que conflueixen com moltes coses diferents. Tota aquesta relació amb altres disciplines està fent que el projecte realment s'estiga veient en un futur, no? L'Alter de Borasenda es en el centro, en la cruce de los retos que encontramos ahora de socialidad, de naturaleza, de transición ecológica, de alimentación y salud. Pienso que hay un futuro muy interesante para este espacio. Si reformulamos una conocida máxima atribuida a Emma Goldman, podríamos decir algo así como si podemos bailar, si podemos saborear y disfrutar y compartir y celebrar, entonces esta sí es mi revolución. Que se puga donar això en un espai que està tan prop de la ciutat, amb tan bona connectivitat, està com redescobrint un poc les possibilitats que pot donar l'horta al respecte
i crec que està fent descobrir a la gent i a la clientela el que des de l'agricultura, des dels agricultors i les agricultores i en l'horta se pot donar. M'agrada vindre en bici i comprar les verdures de proximitat perquè són més bones i saludables. I ara han posat un galliner i podem veure les gallines. Vinc en bici, puc veure alguns dies les gallines. Nosaltres ja fa molts anys que venim a Borasenda. Abans estava dins del poble. Des que Xavi té l'Alter ací, un poquet a les afores, hi ha un camí molt bonic des de Carpesa, que és on vivim nosaltres, i la veritat que és una manera molt xula d'encetar el cap de setmana. M'agrada molt vindre així. Para mí, Borasenda supone un gran compromiso con el territorio que habitamos y que en concreto habita l'Horta Nord, aquí en Valencia, pues con todo ese trabajo tradicional, ancestral que supone la agricultura y por supuesto la agricultura ecológica, regenerativa y bueno, todos los proyectos que tiene Borasenda siempre en ese camino, ¿no?, hacia lo que deberíamos ser y deberíamos construir, que ellos ya lo están haciendo ahora en el presente, que básicamente es volver un poco hacia atrás y reconectar con nuestro origen. Al final és una celebració. La sostenibilitat ha de néixer no només de l'entorn, sinó ha de néixer de la salut, dels nostres processos professionals, de les nostres relacions i vincles socials. Si això és sostenible, tot el que més també és sostenible.